Avui veurem una mica de jQuery orientat a formularis. Així que el primer que farem és crear un arxiu nou. Crearé un directori que es diu jQuery per posar la informació de jQuery aquí i li direm formulari simple.html. Malgrat el PyCharm és per programar en Python, també suporta sintaxis sobre HTML. Llavors bé, el primer que hem de saber sobre una plana HTML, si no ho sabeu, és que funciona amb etiquetes, quasi totes s'obren i es tanquen amb algunes excepcions, i el primer que heu de crear és una etiqueta que es diu HTML. Tot el que estigui aquí entremig serà a la nostra pàgina web, i hi ha una secció que es diu head normalment, i dins del head ho estructuraré una mica així perquè es veu més clar. Dins del head normalment tenim un title, un títol, el meu primer jQuery. Llavors, de fet, si copiem aquí el path a l'arxiu, i venim aquí. Bé, l'únic que veurem és que el títol és el meu primer jQuery. I això és el que fa l'etiqueta title. Llavors, després, hi ha una altra etiqueta que és el body, que és el cos de la plana web en si. També podem fer així, si voleu. I tenim etiquetes com H1, que vol dir header 1, que vol dir títol de nivell 1. Formulari. Llavors, una etiqueta és quelcom com això. Així, és l'etiqueta 1. Si fos una H2 o etiqueta 2 seria més petita. I això podeu anar jugant. Bé. Primer anem a crear un formulari. Ok. El bàsic d'un formulari és tenir-lo així, encara que normalment necessitem més camps, com per exemple l'action, que és a dir on s'enviaran les dades d'aquest formulari. Bé, de moment el que vaig a fer és posar un nom i llavors li posaré... Bé, anem a refrescar perquè veieu com va quedar la cosa fins ara. Tenim un nom i allà posarem un camp de tipus text. Seria un input type text. I aquest és un d'aquells camps que no es tanquen, que no tenim una cosa així. Això no... En aquest camp no aplica. El que sí que normalment tenim per tots els inputs és una propietat que és el nom, name. Llavors, en aquest cas, nosaltres li podríem dir nom. No s'han de repetir aquests noms perquè això ho agafa el servidor després. I llavors normalment tindríem seria input type submit, que seria per enviar al formulari. Carles... I ara podríem fer un submit. Bé, si no posem action, ell intenta fer un submit sobre si mateix. Bé, un submit sobre si mateix vol dir un submit sobre una plana HTML, i la plana HTML en aquest cas no té cap intel·ligència, amb la qual no farà res, diguem. Fantàstic. Llavors anem a començar a muntar aquí una mica el jQuery. Llavors sempre podeu tirar d'exemples. www.schools està molt bé. jQuery és una llibreria per JavaScript i el JavaScript el que ens permet és fer la part visual del navegador.
la part visual, la part de validació. Però llavors el jQuery és una llibreria o un framework que ens facilita molt la vida, per exemple, amb la compatibilitat amb altres navegadors. Clar, aquí tenim exemples. Per exemple, això amagarà tots els pàrrafs. Molt bé, anem a fer una cosa. Diu try. Llavors, això està força bé perquè ens deixa veure... Bé, no és el que volia fer. No és el que volia fer, no. Volia un exemple que mostrés les primeres línies. Per exemple, el height. Ok, això és el que jo volia. Google ens permet utilitzar el jQuery que ells allotgen, amb la qual no cal que el tinguem allotjant en el nostre servidor, i això es posa dins de l'etiqueta head. Molt bé. I llavors vaig a posar això en el nostre codi. Dins de l'etiqueta head posarem això. Molt bé. Si volem podem comprovar que no tenim cap error ni res estrany. Molt bé, fantàstic. I aquí el que està fent és defineix una etiqueta script, és a dir, s'executarà com a JavaScript el que hi ha a continuació, i aquí el que fa $, és el nom que defineix jQuery per la seva... És una funció en realitat, però és com cridem a jQuery amb JavaScript. Llavors el que està fent aquí és document ready, el que està dient és, molt bé, quan la pàgina hagi acabat de carregar, perquè a vegades les pàgines poden trigar uns segons en carregar, llavors em fas això, i llavors comença aquí. Llavors, quan defineix una funció en blanc, bàsicament el que acaba dient és que faci aquest codi. No li hem de donar masses voltes. I aquí el que està definint és els elements que siguin del tipus P, i el tipus P seria un paràgraf. Per exemple, anem a crear un paràgraf, posarem aquí un paràgraf, omplena les dades del formulari. I això seria un tipus P. Molt bé, doncs està dient aquí. Els objectes del tipus P defineix-los un listener. Un listener vol dir que escoltarà, que s'activarà un codi per quan passi aquest esdeveniment, el que en anglès diem un event. Llavors, és a dir, quan facin clic en un paràgraf, m'executes això d'aquí dintre, i el que està fent aquí és dir amaga aquell paràgraf, el dis fa referència a si mateix, és a dir, amaga el paràgraf en el que han clicat. És a dir, si nosaltres copiéssim això i fem clic en el nostre paràgraf, veurem que desapareix. Anem a fer-ho. Anem a posar-lo aquí. Això ho teníem a hit. Molt bé. Bé, això ho estructuraré una mica perquè si no després és impossible de llegir. I al final, com és codi, el volem llegir i el volem entendre. D'acord. Llavors, si ara nosaltres executem això, el vaig a refrescar. Si clico aquí, s'amaga, perquè és el que li hem dit, és bàsicament el que li hem dit amb jQuery. Bé, hi ha molts exemples, però el que ens interessa treballar una mica és amb formularis. Llavors, el que jo voldria fer ara és definir que quan enviïn el formulari, el que seria apretar el botó de Submit, es validi si el camp nom és buit. Llavors, això ho podríem fer, anem a veure una mica. Bàsicament amb jQuery el que es fa és identificar els objectes amb els que volem treballar. En aquest cas hem identificat tots els P's, tots els paràgrafs, però normalment identifiquem aquests objectes amb un ID o amb un name. En aquest cas tinc un name que és nom, però solem utilitzar un ID que és un identificador únic de camp, és a dir, que el nom ha de ser, el nom d'aquest ID ha de ser únic.
Llavors, per exemple, li posaré ID name, simplement per fer-vos més fàcil visualment, o... Sí, ID name, el deixarem així. Per fer-ho més fàcil visualment. Llavors, ens vindrem aquí al document ready, que és on definim que quan el document estigui carregat del tot executin això. Llavors, definirem... Anem a veure, què definirem? Bé, de moment no definirem res sobre l'ID. Definirem un ID en aquest input type, que li direm ID submit. Molt bé. I aquí sí que podríem definir vaja, aquí m'ha posat 2 espais, a mi m'agrada posar 4 com en Python. D'acord. Molt bé. Aquí podríem definir que sobre l'objecte ID submit, i per referir-nos a l'ID posem aquest, el hashtag, és la nomenclatura que fa servir. També ens podríem referir com a, si fos una classe, doncs per la seva classe. Doncs, d'acord, sobre tot allò que té a l'ID submit, anem a fer que estic buscant on submit, és a dir, quan em fan una acció d'enviar formulari, faré aquest codi. Llavors, seguiríem la mateixa lògica que s'estaven fent servir. Llavors diríem, molt bé, jo ara vull mirar quin valor hi ha a nom. Llavors jo diria, bé, com ho considero un string, això és completament opcional si voleu fer servir, però jo començaré amb un prefix s underscore per saber que em refereixo a una variable de string. Llavors, amb això podria capturar el valor de l'input ID nom. Un segon. Bé, com deia, jo vull definir que la meva variable nom sigui igual al valor que hi ha en aquell ID, amb la qual cosa hauria de fer quelcom com això, identificar ID name .val. Això és el valor d'aquest ID. Llavors, jo podria dir, si el nom és igual a blanc, llavors fes-me una alerta que digui el nom no pot estar en blanc. Llavors, si això ho executem ara, molt bé, si ara faig un submit, veiem que no em fa cas. No és això, òbviament, el que volia. Sempre podem apretar F12 per les Developer Tools i veure què està passant. Veig que vaig a un error, a un type error, on submit is not a function, anonymous. Molt bé, aquí ens està dient el que passa. Type error. Molt bé. D'acord, sí, ja he vist l'error, que tenia. On submit és una propietat de JavaScript. El que nosaltres busquem és submit. Així que penso que seria així.
Aviam si ho he fet bé. No donar un error. Bé, no ens dona un error, però... Doncs no dona un error, però ho he fet mal. Ho he fet malament. Això ho podem veure fàcilment. Això ho podem veure fàcilment si anem a la documentació de jQuery, que ens ho explica molt bé, i té exemples. Bé, i aquí em diu, bé, havia de definir funció, event prevent default, si vull que no succeeixi això. Llavors, bàsicament, haig de canviar una micatona. Som-hi. La nomenclatura de JavaScript és molt particular i l'hem de conèixer. L'hem de conèixer per... Sembla correcte. Sembla correcte. Anem a veure. D'acord. Anem a veure què he fet malament. És a dir... Oh! De moment veig que m'he deixat un punt i coma aquí. No serà això, no? Va, no era això. Menys mal, perquè em dona... Molt bé. Jo ho veig correcte. Anem a fer una cosa. Alert. Debug som dins. Recarrego amb F5. No funciona. Anem una mica més aquí. Un nivell a sobre. Punt i coma. D'acord, això funciona. Llavors, id submit, tenim id submit, oi? Això és correcte, tenim id submit. Molt bé. Aviam. Llavors, em sembla que he comès una errada que crec que es diu Sabar. Som-hi. F5. No. És a dir, el meu programa està abans que això. I no obtinc cap error. Això és ben curiós. Page layout may be impacted for standard small. Tenim algun error? Tenim algun warning?
D'acord? Em sembla que ja sé què passa. Em sembla que... Ok. Em sembla que ja sé què passa, i és que... Anem a dir-li així. I és que el event submit s'ha d'associar a un formulari, i ja estava fent el préssec jo ara. No a un... Podia associar un clic a un botó, però submit crec que es refereix a formulari. Llavors jo crec que ara la cosa funcionarà. Llavors, ara sí, iniciant, dins, el nom no pot estar en blanc, d'acord. D'acord. Ara anem bé, d'acord, aquests debugs ja me'ls puc patar. D'acord. El que m'està dient aquí és que és recomanada fer això. Això no, això està correcte. També podem fer let. Si depèn de qui t'escriu un codi, un JavaScript o un altre, t'ho fan d'una manera o una altra. D'acord, el provem ara. El nom no pot estar en blanc. I si ho fem ara ja no protestaria, d'acord. Llavors, si volem que no intenti fer el submit, i això aquí hauria de dir un punt i coma, que no intenti fer el submit després de veure que el nom no pot estar en blanc, llavors és quan posaríem això que he ensenyat abans del event prevent default, així que posaríem això. I això faria que no es fes el submit. Anem a observar-ho. Si jo ara faig així, veiem que la pàgina no es recarrega, però si jo poso qualsevol cosa i ara apretem el submit, veiem que la recarrega. Per tant, el event prevent default evita que s'enviï quan no volem que s'enviï. Llavors, per exemple, podríem fer també JavaScript len string. Aquí el que miraríem és la longitud, quan veiem és text length, miraríem la longitud de la cadena, perquè podríem voler que el nom tingui com a mínim una longitud de 3 caràcters, per exemple. Llavors anem a veure com seria, és nom, el que he copiat és text length, text seria ese nom. Si length, i aquí comprovem, perquè cada llenguatge té les seves coses, length és una propietat, no és una funció, no l'hem de crear en parèntesis. Llavors, si el length és menor que 4, llavors, novament, protestarem i direm i direm el nom ha de tenir 4 caràcters com a mínim. Si ara ho executem, recarrego amb F5, el nom no pot estar en blanc, el nom ha de tenir 4 caràcters com a mínim, bé. Si ara poso 1, 2, 3, només ens salta el nom ha de tenir 4 caràcters com a mínim, no ens diu el d'en blanc perquè no és en blanc. Però al marge que es faci el prevent default, segurament en aquest cas voldríem que això no... que no ens saltés l'error 2 cops. Si és en blanc ja sabem que podríem voler-ho tenir com un cas específic. Anem a provar a veure què passa si posem return false. No ho sé perquè no és la meva especialitat, el JavaScript, ja us ho dic. I llavors, ara si jo poso... A veure, si ara ho poso en blanc, el nom no pot estar en blanc. Molt bé, el return false ens ha fet que no continuï l'execució. Molt bé. Si ara poso
1, 2, 3... El nom ha de tenir 4 caràcters com a mínim, perfecte. Així que veiem que un return false en aquest context fa que s'aturi l'execució que estava succeint en el flux del submit, de l'esdeveniment que hem enregistrat i després és cridat. Això és el que diem un handler o un listener. El handler és el codi que gestionarà quan el listener s'activi o el trigger. Trigger és un disparador, és un submit, quan fan submit és el disparador d'aquest event, d'aquest esdeveniment. Molt bé. Llavors, bé, un formulari té action normalment, així que probablement tindríem aquí quelcom com action igual. Per exemple, anem amb Google. Anem a enviar això a Google. Anem a canviar una mica, anem a dir-li cerca i en lloc de nom li direm Q perquè si no m'erro Google fa les cerques passant un paràmetre amb Q. La resta ho podríem deixar igual. Anem a veure, anem a canviar una mica. Cerca amb Google, a veure si funciona. Molt bé, anem a recarregar això. Cerca amb Google, i llavors anem a posar... A veure què tal. Bé. Sí, això és el que volia. Ens ha anat a Google amb la consulta de programar en català. No ens mostra resultats perquè és un sistema de protecció que té Google perquè no facin coses estranyes, no? Bàsicament la gent. Però sí que hem vist que ens ha enviat aquí perquè ha rebut el paràmetre, és a dir, que l'action del submit del formulari ha anat bé. I si ho poso en blanc, doncs el nom no pot estar en blanc, en aquest cas seria la consulta. Programant en català. Molt bé, i aquí sí que podríem fer la cerca. Fantàstic. Doncs aquest seria una primera introducció a treballar amb jQuery i formularis.